públiques, dictadures, tot, és igual, tot es fonamenta exactament amb aquesta indissoluble unitat. I per tant, quan també parlàvem de polis bons o polis dolents, és igual, perquè hi ha aquesta indissoluble unitat a la qual els partits espanyols deuen obediència. I no només això, sinó que la Constitució ho consagra i en fa vigilant els poders judicials i l'exèrcit. Vull dir que no hi ha escapatòria. La gàbia, o obres la porta i surts amb tots els riscos que significa, o dintre de la gàbia tu no seràs mai independent. Ja està. Això havíem arribat a un consens al Principat que ens havia costat molt de temps i vaig intentant ara contestar, i en el sentit que no és tan fàcil encendre la metxa. Sí, jo penso que ens va costar molt al Principat arribar al 1 d'octubre. Molts anys. De fet, jo soc dels que penso que ens ha costat 300 anys, perquè és molt diferent el 1 d'octubre que el 14 d'abril del 31. Per mi són molt diferents els dos escenaris. I aquell 1 d'octubre, arribar a aquell 1 d'octubre, són moltes generacions, és molta força i després van ser unes accions molt ben pensades i molt ben planificades per una societat civil que va saber veure el moment. Per tant, si ara diguéssim anem a agafar la falç i anem a aixecar la d'ull, no hi ha aquestes condicions ara mateix, no hi és la gent no hi és, no hi seria, fins que no tornem a tenir aquest moment de vibració col·lectiu, nacional, no ho aconseguirem. Per això em sembla molt important aquestes trobades com la d'avui, que ens posem deures a nosaltres mateixos, i el primer i més essencial és ser aquí tallers i per tant saber que has de tornar allà on ho vas deixar, i nosaltres tenim el cos i el vot, i ara necessitem que el cos torni a estar als carrers, i això costa, però hem d'anar per aquí. Penseu que al Principat, per primera vegada des de l'any 80, no hi ha una majoria absoluta al Parlament nacionalista / independentista. No havia passat mai, ja ens ha passat. I contesto que no vull defugir la primera pregunta. Doncs segurament alguna cosa que també he tingut a veure amb els finals horribles resultats d'aquestes últimes eleccions, perquè han sigut realment històrics. També he de dir que les eleccions prèvies, en les quals va guanyar el president Pere Aragonès, també va tenir el major percentatge de vot independentista, el famós 52%, el 2021. I ara, en canvi, hem tingut aquest resultat absolutament penós. Jo mai defugeixo les responsabilitats. Jo també he estat president del país, jo tenia una ambició, arribar a la independència, no ho vaig aconseguir, desastre, perquè és un desastre, quan t'has proposat això, no ho has aconseguit, i per tant tots tenim i jo crec que modestament, això sí, humilment, però una certa reflexió sobre jo no me'n vaig sortir, potser estic més content de com va anar la gestió de la Covid, almenys em sento molt orgullós de dir, mira que ho vaig donar-ho tot, en canvi amb la independència no vaig aconseguir, no vaig saber, no vaig jugar al posar el verb que vulgueu, però no som independents, i per tant, com que a mi l'únic que m'interessava era ser independent, doncs tinc un dol de no haver-ho aconseguit, i segurament no només un dol, sinó una responsabilitat. Queda una pregunta, de totes formes crec que ja l'ha contestat diverses vegades. Diu, què hem de fer amb els nostres polítics actuals? I ja ho ha dit. Per tant, aquesta és la darrera pregunta. Bé, doncs, moltes gràcies a vosaltres per haver vingut a compartir aquesta estona aquí amb nosaltres, i sobretot moltes gràcies als presidents una vegada més per la feina que vareu fer mentre exercíeu el càrrec de presidents, però sobretot el que jo deia al principi, per la vostra qualitat humana de fidelitat, dignitat, constància, coherència. Bé, aneu sumant tots els sinònims que vulgueu, així que ha estat un autèntic plaer haver compartit aquest vespre amb vostès. Moltes gràcies. Gracias.
vos, com us han dit, que malgrat tots els pesars, tot el que nosaltres desitjam depèn de cada un de nosaltres, de que nosaltres ens entusiasmem personalment i siguem capaços de contagiar-ho col·lectivament per tornar a sortir al carrer i dir a aquests polítics que tenim voltant què és el que realment nosaltres volem, esperam i els exigirem a ells per aconseguir el país que nosaltres volem. Per això és molt important que el dia 12 facem comunitat i vengueu a Servita a menjar un bon arròs brut pobler i allà puguem anar remenant aquest braser de caliu colgat que tenim independentista per començar a escalfar la temporada que ens ve per endavant de seguir lluitant per tot el que nosaltres volem, que és el benestar de la nostra ciutadania i la independència de la nostra nació. Molts anys, moltes gràcies i fins una altra.